Benvingudes i benvinguts a aquest breu tutorial en què explicarem com crear una reunió en línia, per exemple, amb les famílies del nostre alumnat per mitjà de l'aplicació Teams. Així doncs, el primer que farem serà accedir al calendari, que està a la barra de l'esquerra del Teams. Dins calendari anirem a crear una nova reunió. I així omplirem els següents camps. El primer serà posar-li un títol a la reunió. Per exemple, reunió tutoria primer ESO A. Així caldrà afegir les adreces dels assistents i el que farem serà afegir la nostra adreça per poder continuar amb el tutorial. Després caldrà fixar el dia, l'hora d'inici i l'hora de finalització. Per exemple, no sé, el 13 de maig, que comence a les 7 i que finalitze una hora després. No ficarem res en canal ni en ubicació, ja que es tracta d'una reunió en línia. I dins aquest camp de text el que podrem fer serà avançar els punts a tractar o ordre del dia. Els punts a tractar seran, és un exemple, funcionalitats de la web família 2.0, segon, identitat digital de l'alumnat, tercer, aspectes de la gestió d'aula, no sé. Quart, pregs i preguntes, salutacions i signatura. I amb això tindríem perfectament programada la nostra reunió. I així que li donarem al botó enviar. Comprovarem dins calendari que està perfectament programada, efectivament. El que podem fer ara és configurar alguns aspectes de la presentació. Per això, fent clic sobre la reunió, accedim a Edita i dins Edita ens podem anar als tres puntets i dins els tres puntets opcions de reunió. Així podem configurar, per exemple, qui es pot saltar la sala d'espera. Normalment se la pot saltar l'organitzador, que en aquest cas sóc jo. Les famílies sempre han d'esperar que l'organitzador o el presentador els doni accés a la sala. És interessant també deixar o no, o sí, el micròfon i la càmera per als assistents. Dins la sala sempre es pot silenciar els micròfons si és que hi ha massa soroll. I quan estiga tot això configurat, el que podem fer és deixar aquesta informació. Tornem al calendari i l'última acció que podríem fer és copiar l'enllaç de la reunió programada i enviar-lo, per exemple, a través de la missatgeria instantània que es proporciona la Generalitat als docents per a comunicar-nos amb les famílies, com és Web Família. I amb això estaria perfectament planificada i configurada la nostra reunió de classe amb les famílies. Moltes gràcies.